La màgia de Sant Joan, les fogueres, les bruixes i els correfocs van tornar a omplir un any més els carrers de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant aquest dilluns 23 de juny per la tarda i per la nit. Remigio, una palabra, remigio. A l'Hospitalet de l'Infant, el Patronat de Turisme va organitzar per segon any consecutiu la Nit Màgica, la qual va tornar a comptar amb un gran èxit de participació. La valoració global ha sigut molt positiva. Va haver moltíssima afluència de públic, tant gent vilatana com gent de fora, ja que bueno, coincidia amb el cap de setmana i amb el pont de Sant Joan, i podíem veure molta gent dels mercats de Saragossa, del País Basc i també d'estrangers. També va haver moltíssima gent. Va estar molt ben coordinada perquè bueno, sempre hi havia activitats i espectacles, van sortir els Diables, després va haver un espectacle final de la dansa del ventre i també el ball, tot va anar molt bé. Durant tot el dia la plaça Catalunya va estar plena de paradetes de tot tipus de productes esotèrics, des d'amulets, gemes o encens, fins a pocions o fades sense poder faltar-hi les pitonises. El mineral és un gran aport d'energia i ens regularitza l'energia que tenim nosaltres. No ha de ser solament una pedra per tenir-la sobre de la taula per fer maco, sinó les dones les podem lluir mitjançant els collarets i les arracades que treballo jo. L'energia sempre és una energia positiva, o sigui, amb això mai pot haver-hi cap problema. Jo sempre ho dic, una pedra mai et farà mal si no et cau al cap, això per descomptat. Però bueno, bromes a part, hi ha pedres que són per la serenor, sí, que són per la serenitat, pedres que donen tranquil·litat, altres et donen molta energia, un aport de cosa vigorosa, depèn una miqueta del que en el teu moment necessitis, et podem aconsellar un tipus de mineral o un altre. El tret de sortida de la nit va ser el pregó juntament amb el recorregut musical pels carrers del poble. La senyora pueda consultar el senyor... A 2:15 de la nit va ser el torn del correfoc i el ball de Diables a càrrec dels Diables de l'Hospitalet. Aquest va ser un dels actes amb més participació. I a 2:15 de la nit va arribar l'acte més connectat amb la Revetlla de Sant Joan, l'encesa de la tradicional foguera davant l'edifici Sant Roc. La Revetlla va continuar amb una sessió de ball a la plaça Berenguer d'Entença a càrrec de l'orquestra Sprint i una sessió de DJs per als més joves. Ja, María se fue buscando el sol en la playa.